L'església de la Nostra Senyora de la Consolació, parròquia de Porreres, és el punt de partida d'aquesta tercera ruta hidràulica. La distància és de pràcticament 13 quilòmetres i feta a peu pot durar unes 2 hores i mitja aproximadament. Partim pel carrer del Pont en direcció al Camí Reial de Sineu i des d'aquí cap al Camí de Son d'Agueta. Ara giram a l'esquerra pel Camí Reial de Manacor, que ens durà directament cap al Pou de la Carrera, un pou que a principis del segle XVI ja era conegut amb aquest nom. Molt a prop d'aquest pou trobarem un element molt curiós anomenat pedra de peix. Temps passats, els peixaters hi depositaven el cova del peix i amb el so d'un corn feien saber a la gent que havia peix fresc. Abans de continuar amb la nostra excursió, és convenient donar detalls del Pou Bo o de Sant Jordi, que trobarem més endavant. Aquest pou el trobam ubicat després de la possessió de Sant Mora, a una placeta que servia perquè les vistes tinguessin espai per abeurar-se. Ben davant del pou trobarem les cases de Can Pancuit. Ha arribat el moment de fer una aturadeta, refrescar-nos un poc i, si és necessari, també pegar una mossegada. Seguim caminant tot pedalant i al cap d'uns 100 metres giram pel camí de Son Oms, un camí de terra amb un paisatge com aquell que diu muntanyós i que ens permetrà veure la possessió de Son Oms. A continuació, trobam una bifurcació. Si agafam cap a l'esquerra, al cap de 300 metres, tornem a girar a la dreta per agafar una senda que ens du al Pou Bo o de Sant Jordi. I si giram a la dreta, pel camí de Sant Mainou fins al camí de Sant Jordi, passant per Sort d'en Miquerillo i per davant la sínia de Sant Jordi, restaurada el 2005 i que val molt la pena mirar. Si ens hi fixam, veureu la sigui per on passava l'aigua en el seu camí cap a la Cini. Ens trobam a la zona de Sant Batlet i de Sant Mainou, on poden sentir el cant del gais, veure gallines, someres, mens, cabrits, muls i garrovers. A partir d'aquí, poden recórrer la ruta en sentit contrari i tornar a trobar el Pou Bo o de Sant Jordi. Som a una zona d'un gran valor mediambiental i paisatgístic. Val la pena treure la càmera o el mateix mòbil i prendre unes fotografies. El lloc on ens trobam se solapa la ruta hidràulica número 2 i això fa que puguem triar entre tornar a Porreres, vorejar la carretera i observar les finques de Sant Mora i Sant Batlet o reprendre el Camí Reial de Manacor i el Camí de la Serra per arribar al punt d'on havíem partit, l'església parroquial de Porreres.